El sistema solar. En un indret de la Via Làctea hi trobem un petit astre, el nostre Sol. Al seu voltant giren diferents objectes i tots junts formen el sistema solar. Avui us ensenyarem els noms dels principals planetes i planetes nans que conformen el nostre sistema. Els planetes més propers al Sol els anomenem planetes interiors. Aquests són Mercuri, Venus, la Terra i Mart. Una mica més enllà hi trobem una zona on hi abunden petits objectes, i entre ells hi destaca Ceres. Aquesta zona s'anomena el cinturó d'asteroides. La següent zona és segurament la zona més espectacular del nostre sistema. Està composada per Júpiter, Saturn, Urà i Neptú, i junts formen els gegants gasosos. Finalment, a la part més allunyada del Sol, i per tant la més freda, hi trobem el que anomenem els objectes transneptunians. Entre aquests objectes hi destaquen els planetes nans Plutó, Haumea, Makemake i Eris. I fins aquí els principals planetes i planetes nans del sistema solar. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ens veiem a l'espai.